s'ha de venir a veure Dopeland i s'ha d'anar al teatre, perquè la primera raó és que hem d'anar al teatre, perquè en el teatre ens expliquem les nostres històries, ens intentem entendre, no? Llancem preguntes sobre per què ens passen les coses que ens passen, o per què som com som, o per què reaccionem com reaccionem. Aleshores, és una manera d'intentar no ja entendre'ns, però sí potser de compartir preguntes, de compartir coses que ens amoïnen, o compartir coses que ens fan riure perquè ens trobem ridículs a nosaltres mateixos. I a Dopeland això hi és, no? És una comèdia que parla de nosaltres i que ens posa davant un mirall en plan, ei, per què som així? No? Podria ser tot més fàcil? Podria, no dic que pugui ser, però és una de les preguntes que llença. Podríem ser més feliços, podríem ser... ens podríem escoltar i mirar més als altres, ser més empàtics. Dopeland es llencen aquestes preguntes, no? Es llencen preguntes sobre quines són els nostres malsons, no? Més immediats com a societat. I aleshores jo per això crec que és un lloc on hem d'anar, no? Primer de tot perquè ens hem de recolzar, no? És la nostra cultura i hem d'estar allà tots. I segon, perquè no és perquè sí, sinó és perquè parla de nosaltres i hem de ser-hi.